Segons el balanç fet per Creu Roja des de que ha començat la temporada de platges, aquest estiu les picades de medusa o altres animals marins està sent menor que altres anys. En canvi, han augmentat els accidents relacionats amb el bany a zones on està prohibit, com els espigons i les zones amb roques. Per evitar-ho, Creu Roja recomana respectar la zona de bany. Aquí a Barcelona doncs, està prohibit el bany a tota la zona d'espigons i no és perquè es vulgui vetar l'entrada als espigons, és precisament per evitar accidents, perquè són zones que estan pensades per parar una mica la mar i per mantenir la sorra, i el fet doncs, que hi hagi roques llisquen bastant, la gent es cau i és on trobem ferides incises i ferides contuses més importants. Enguany, Creu Roja ha incorporat la utilització de taules de rescat que els ofereix més seguretat i comoditat a l'hora de rescatar a persones que es trobin en perill. També s'està treballant en la col·locació de balisament mòbil per marcar les zones perilloses dins l'aigua. Per evitar ensurts i gaudir d'un bon dia de platja, Creu Roja convida a respectar les banderes i les recomanacions que es van passant cada hora per megafonia. A Barcelona, Creu Roja té un dispositiu diari d'unes 45 persones que s'incrementa durant els caps de setmana quan hi ha més afluència d'usuaris.